com ha mutat aquest Barcelona World i en quin estat es troba ara mateix. Si us sembla, abans d'explicar-vos com està ara mateix, sempre que parlo de Barcelona World, tot i que segurament ja sabeu de què estem parlant, però m'agrada deixar molt clar el context, vale? Perquè no se'ns esborri del cap d'on venim, perquè això ens serveix per entendre on estem ara. Barcelona World, sí, al setembre del 2012 se planteja aquesta gran inversió com a contra del fet que l'Eurovegas al final s'anava a Madrid, però va sortir com la contra d'això. Però també és important saber a on es volia situar i a on es vol situar ara el projecte Barcelona World. Barcelona World se situa en uns terrenys entre els termes municipals de Salou i de Vilaseca, amb uns terrenys que l'any 1989, ja fa bastants anys, el govern Pujol va fer una llei que justificava que a Catalunya li feia falta uns terrenys per destinar a un ús turístic i que per tant això permetia l'interès general i per tant es podrien expropiar. Es van expropiar 800 hectàrees. Porta Aventura, que va ser el primer que es va fer, l'any 94, en va omplir unes 300 i poc. Després se van fer tots els hotels de Porta Aventura, alguns camps de golf, el Costa Caribe, ara el Ferrari Land, sí, però això ha acabat omplint unes 400 hectàrees. Sumeu i resteu, queden 400 hectàrees. En una part d'aquestes 400 hectàrees és on se situa el projecte de Barcelona. Aquests terrenys, tot i que se van expropiar, avui dia són de la Caixa. El 90% són de la Caixa. I, per tant, la Caixa, fins al setembre del 2012, sí, havia intentat fer coses amb aquests terrenys. Sí, va fer aquells camps de golf que avui dia estan construïts, funcionen d'alguna manera espectacular, hi ha una gentada jugant al golf. I va intentar fer una zona de xalets, de luxe i tal, van fer només els carrers, les faroles i els contenidors soterrats, que diem, perquè és així. I diguem-ne que han acabat en uns terrenys que la Caixa els pica. I acaben sent el que en termes bancaris diuen els actius tòxics. Per tant, la Caixa, a més, s'havia venut fins a relativament poc totes les accions que tenia a Port Aventura. Parlant clar, la Caixa estava marxant. Estava marxant d'aquesta zona, marxant del negoci, del turisme en aquesta àrea, i l'últim que li quedava en aquests terrenys. Què fa la Caixa? Intentar trobar comprador. No troba comprador i justifica i crea aquesta bombolla que se'n diu Barcelona World. No? Barcelona World, el tonto útil que troben per inflar aquesta bombolla, qui és? És el grup Veremonte. Sí? El grup Veremonte, que van sortir setembre de 2012 anunciant 6 grans complexes, no? Cadascun dels quals tindria el seu casino, el seu centre comercial, el seu teatre, el seu hotel, els seus apartaments. Fins i tot havien de fer un circuit de Fórmula 1 per dintre el resort, havien de fer una zona de Smart Cities, havien de fer un ferrocarril també que voltés per tot el recinte, s'havia de fer de tot i més. Això no ho diem nosaltres, sinó que les notes de premsa d'aquesta gent així ho demostren. Veremonte, doncs, anuncia aquesta superinversió de 4.800 milions d'euros, 20.000 llocs de treballs directe, 20.000 llocs de treballs indirecte, i després arriba un moment que és el punt de canvi de tot això del projecte, que és quan, un cop, el 2014, el Parlament ja havia votat una modificació normativa, precisament de la normativa aquesta que us deia de l'any 1989, van modificar el Parlament el 2014 aquesta normativa. Per què la van modificar? Bàsicament, perquè quan se van expropiar aquells terrenys l'any 89, no es permetia, entre altres coses, fer que si poguessin encabir els casinos. No hi podia haver activitat de joc. I, per tant, s'havia de canviar aquesta llei. Però ja que la canviaven, van modificar altres coses, entre les quals els famosos impostos, no? Que se'ls baixa dels beneficis dels casinos, del 55% que estaven fins ara, al 10%. I ja que s'hi posaven, també van modificar-la amb el sentit
que si el govern no creia convenient, això surt a l'article de llei, si el govern no creu convenient, se podrà fer un pla director per modificar les condicions urbanístiques d'aquests terrenys. I així va ser, com a tant, o quatre dies se presenta l'avantprojecte d'aquest pla. Llavors, un cop això està fet, Veremonte marxa. Abans no, és a dir, un cop havia completat el que nosaltres entenem que era la seva única funció, el grup Veremonte mai s'havia dedicat a fer grans complexos de turisme, casinos i parcs temàtics, mai. El grup Veremonte precisament se dedicava a la compra-venta de finques, a la construcció, a la compra-venta d'empreses, d'accions, se dedicaven a això. Un cop aconseguit això, Veremonte marxa i apareix a l'Incasol. L'Incasol, empresa pública de la Generalitat, i diu que ells faran el paper de Veremonte. Quin era el paper de Veremonte? Buscar comprador. Buscar comprador per aquests terrenys. Veremonte al seu dia havia dit que tenia inversors com Melcom, com els outlets de la Roca Village, com Hotels Melià i alguns altres, però tots aquests han anat caient, han anat desapareixent en el moment que Veremonte va marxar. Tots aquests, evidentment, també van caure perquè simplement no s'entendre i eren només per donar l'imatge que això funcionava i que, per tant, calia modificar la normativa del Parlament, calia baixar els impostos, calia fer un pla director, perquè aquesta gent realment hi eren. Però aquesta gent van marxar. I què van deixar? Què van deixar un cop van marxar? Doncs van deixar, com us deia, aquesta normativa amb la rebaixa d'impostos, el fet que tot el nou joc, els nous casinos de Catalunya, s'haguessin de concentrar en aquella zona, i també la normativa aquesta doncs, ens diguem-ne, permetia una cosa que fins ara no s'havia permès mai a cap casino de l'estat espanyol, fins i tot, que és que la gent pogués jugar a crèdit. Els casinos estil Las Vegas, com funciona, que si tu en tens prou diners o que sigui, doncs el casino et fa de banc. No? Això, a més, les associacions de gent addicta al joc doncs, havien ficat el crit al cel que això no passés, perquè precisament si se'ls facilita, se'ls dona crèdit per jugar, doncs això pot ser realment un desastre per la seva economia, diguem-ne, però tot i així ho van tirar. Veremonte marxa, això queda, tornem a dir, sí? Però en quant a inversors segueix quedant un que és Melcom. Melcom, tot i que el grup Veremonte marxa, sembla ser que seguia pel mig, semblava ser que era, havia de ser el gran inversor, però també a poc s'ha anat desentenent d'alguns dels grans complexes que volia fer. De tal manera, que ara en tot cas ho parlaré d'aquí en dos minuts, ara mateix opta en tot cas a dos dels sis grans casinos que s'havien dit que es farien, ara mateix en tot cas en podria construir-los. Llavors, amb tot això, la situació que tenim ara mateix i que a més aquestes últimes setmanes ha canviat i fins i tot hi ha molta gent, no?, que diu que Barcelona World està mort i ben mort i el que tenim ara és una altra cosa ben diferent. Bé, fa un any es va presentar la primera versió del pla director, sí, que havia de servir per donar cabuda a aquests usos en aquests terrenys. Sí. Aquest pla director ja va fer passar de sis grans complexes que ja s'havia dit a la premsa al començament a quatre. En un any, és a dir, des del juliol de l'any passat que es va presentar aquest primer pla director fins ara que s'ha presentat la segona versió, ha passat un any, s'han passat diverses coses en aquest any, des de canvis polítics, que hi són i han tingut el seu efecte, i això no ho hem de negar perquè és així, però també és cert que alguns dels inversors semblava que havien d'entrar-hi amb molta força, suposadament, doncs a la pràctica no ha estat així. De manera que amb el pla director que s'havia volgut tirar endavant fa un any, hagués estat un estrep descomunal. I així és com presenten aquest nou pla director, ara fa el dia 30 de juny, que per sorpresa de tots el que fa és passar de quatre grans complexes, casinos i això, en tot cas, a fer una actuació que podríem dir única, en el qual hi podrien haver o dos llicències de casinos o una. Tres no, ni quatre tampoc, ni cinc tampoc, sinó o dos o una.
Per què 2 o 1? Perquè els dos grans grups d'operadors que sembla que serien interessats i que diuen que hauran de competir entre ells per presentar la millor inversió, quins són? Doncs, per una banda, Melco, Carroc Café, que s'han juntat per poder optar amb dos d'aquests casinos, o en tot cas el grup Peralada, els casinos d'aquí, que s'han juntat ara amb uns inversors, amb un de gent que es dediquen a casinos del Regne Unit que es diuen Genting. No sabem qui són, simplement si ho sabem des de fa molt poc que s'han juntat amb aquesta gent i que ara no hem tingut temps d'investigar qui són realment. Que aquests, en tot cas, si guanyen aquest concurs, podran tenir una llicència de casino. Així doncs, amb aquest nou pla director, quins canvis hi ha hagut respecte a l'últim que s'havia plantejat? Nosaltres el principal problema que hi veiem és el paper que haurà de tenir l'Incasòl per aquí al mig. L'Incasòl, torno a dir-ho, l'Incasòl té ara mateix una opció de compra signada amb la Caixa. Abans que el pla director entrés en tràmit, això sí que ho vam denunciar a diversos llocs, perquè realment el que ens vam trobar és que s'havia signat un contracte particular, sí, entre l'Incasòl i la Generalitat i la Caixa per la compra-venda d'aquests terrenys, estipulant quines condicions hauria de tenir el pla director. És a dir, un agent extern, com és la Caixa, marcava per un contracte particular entre dues parts amb la Generalitat com havien de ser les condicions per a un pla director d'interès general. Això abans que comencés a fer-se el tràmit d'aquest pla. En quina situació ens trobem? Doncs que ara l'Incasòl, creiem nosaltres, tenim la sospita que podria arribar a efectuar l'opció de compra, és a dir, a fer-la, la compra dels terrenys, a l'espera de que vinguessin els inversors, tard o d'hora, si és que acaben venint, a construir i a optar a això que se'n diu Barcelona World, que ara ja el nom ja, evidentment ja canviarà. Per què ho diem això? Perquè l'interès primer, tornem-ho a dir, és el de la Caixa, és el de vendre els terrenys. Es faci o no es faci. Llavors, com que la Caixa el que vol és vendre els terrenys, peti qui peti. I la Caixa és capaç de tot, això ho sabem tots, i l'Incasòl i la Generalitat, entenem nosaltres que poder arribar a un punt en què se sotmetin a les voluntats de la Caixa, com ja ho vam veure en el contracte aquest que es va signar ara fa cap a un any. La sospita que tenim en aquest sentit és que pugui arribar, que això pugui passar. Però tot i així, nosaltres com a plataforma, què seguim denunciant de la història de Barcelona World? El tema dels inversors. Sí? Vosaltres, evidentment... El tema dels inversors. Melco, que us deia abans, hem tingut accés a un informe policial de l'estat de New Jersey, d'Estats Units, que vincula clarament aquesta empresa amb la màfia i amb el crim. De fet, aquest informe acaba dient que l'estat de New Jersey no hauria de permetre que aquesta empresa treballi en aquest estat per les vinculacions claríssimes amb noms i cognoms i amb fins concrets que hi ha hagut d'aquesta empresa amb el crim. I bueno, aquí els hi estem obrint les portes. Per tant, el que diem és, si han de venir inversors, que al darrere hi hagi un control molt estricte de realment qui són i aquesta dita. Evidentment, el tema de la rebaixa d'impostos al joc, entenem que en una situació econòmica en la qual tots els sectors pateixen les conseqüències de l'activitat econòmica com la tenim avui dia, en un sector com el joc, doncs els rebaixa els impostos del 55 al 10, entenem que no és només lògic. I si aquesta és l'excusa perquè els inversors vinguin, que se'ls baixi els impostos del 55% al 10%, tal com ens diuen constantment els del govern, la resposta que els hauríem de donar és perfecte. Ens estàs dient que precisament perquè les empreses vinguin, que cal que se'ls baixin els impostos. Per exemple, fes-ho per altres sectors, no? O és que només t'interessa baixar els impostos en aquest sector concret?
I què més us volíem explicar així de novetats? Ara estem de la ronda de preguntes en continuar parlant, evidentment. Bé, sí, finalment, el tema dels llocs de feina, que és una de les qüestions que sempre s'ha dit, no? Escolta, si això genera 20.000 llocs de treball, que ara diuen que en generarà 10.000, ja han passat, de 40.000, 20.000 directes, 20.000 directes, 20.000, després deien 17.000, ara diuen 10.000, van enveir tanta cosa. Bé, amb el tema dels llocs de feina, nosaltres el que diem és dues coses, bàsicament. Primera qüestió, en aquests terrenys estan disponibles per aquest ús turístic des de l'any 89, si no s'hi ha fet res, és perquè segurament ha tocat sostre el model i el sistema i les activitats econòmiques que s'hi han d'instal·lar per aquests usos en aquests terrenys. Si això és així, realment podríem constatar, perquè estem intentant fer mil coses i no funciona, doncs el lògic seria, tal i com preveu la llei d'expropiacions forçoses, que aquests terrenys tornin als seus amos. I la segona qüestió, en quant a la generació de llocs de feina, doncs d'acord, si hem trobat un govern que durant 3 anys, diguem-ne, ha fet la volta al món per buscar inversors, perquè no només anava buscant inversors al grup Veremonte, sinó que diferents dels càrrecs, diferents consellers, també han anat a diversos països buscant inversors, com el grup Melco i d'altres. Aquest esforç que el govern ha fet per buscar inversors i perquè es generi activitat econòmica i lloc de feina, també el demanem que el facin per altres sectors que podran generar, evidentment, un lloc de feina però molt probablement molt més estable i amb una qualitat molt més alta que la que pugui generar Barcelona World, que els que vivim per allà a prop, tenim familiars que treballen en el sector, fins i tot nosaltres hi hem estat, sabem perfectament quines són les condicions i a més les xifres avui dia ens ho demostren, no? Que tenim una contribució percentual més gran al PIB però una renda per càpita més baixa, llavors alguna cosa falla. I aquesta cosa que falla és el sistema. Per tant, si s'han de fer noves inversions que consolidin els llocs de feina i l'economia, segurament hauran de ser unes altres que no repeteixin el model que ens han portat a la situació.